Bueno, gent, jo crec que el repte s'acaba aquí, Necessito la teva opinió. Però abans... Dia 5, corrent 1 quilòmetre per cada gol del Mundial. I ahir van fer només 9 gols. Mai hagués pensat gaudir tant d'un 0-0. Però sí, tornant a lo important. Crec que avui és l'últim dia del repte. I necessito que tu m'ajudis a decidir. Us explico una miqueta tot el context. L'objectiu d'aquest any era ser bomber. I amb tots aquests reptes ens estem desviant una miqueta. Que sí, que estan molt bé per entrenar a les proves físiques, però les físiques de bombers són molt específiques. I córrer tant no ens beneficia. Per fer la navet hem de fer molta velocitat, sprints, sèries, molt ràpid i curt. I ara mateix estem entrenant llarg i lent, tot el contrari. És per això que necessito saber la teva opinió. Seguim amb el repte i sumem quilòmetres o ens entrem només amb bombers i gravem vídeos de les proves i dels entrenos? Ala, avui el vídeo el despedeixes tu. Deixa'm als comentaris què en penses. I no t'oblidis de l'UV.